Hola, sóc la Raquel Gualtero, que presentaré dintre del cicle de dansa ara a la Pedrera una peça que estreno a la Pedrera que es diu Brut. És un solo que ha estat acompanyat per Sònia Gómez, que ja m'ha ajudat a fer la dramatúrgia, a trobar aquesta partitura de moviment. I res, aquesta peça ha estat, bueno, ha viatjat per diferents centres de residències, ha estat al Graner, a De Barande, a Bèlgica, al Centro Coreográfico de La Gomera i a l'Ànima a l'Esquena. I res, us espero el 19 de novembre a La Pedrera.